La memòria històrica és que jo sóc d'unes de les famílies represaliades. Va acabar la guerra i jo vaig néixer quan mon pare estava a la presó. I després resulta que quan mon pare va eixir de la presó, pues, a plegar així al poble, ja havia complit la pena i resulta de que així el senyor alcalde d'entonces pues, mos va desterrar del poble i entonces hasta jo vaig tindre que anar-me'n del poble i jo, ma mare i mon pare tingueren que fugir de Xàtiva i vam estar 2 anys fora del poble. Escolta, i com veus tu que Xàtiva hagi fet aquest tipus de memorials, no? Perquè abans t'he escoltat dir que tu has sigut regidor? Sí, vaig ser 8 anys regidor, en la primera legislatura i en la segona. I en la primera, però per el PSOE? Sí, per al Partit Socialista. I el PSOE no va acabar de resoldre mai això de la memòria, no? O com? Bueno, és que hi havia altres coses. Teníem que fer moltes coses en Xàtiva i n'hi havia prioritats. I en aquella època la gent no ho havia manejat tant com ara. Ara és quan s'està manejant, a partir de no fa molt. Zapatero va ser el primer que va i ara pues, està més peleant. Però ara jo m'estic donant-me compte de que són els nets els que volen saber, per exemple, on està Sauelo. Perquè jo conec una muntonada de gent de la meva edat que ho han patit la repressió i, sin embargo, són més infot, no fan cas. Altres veig jo que encara mos critiquen a l'esquerra, en fi. La vida és així. I tu estàs comentant que quan tu estàs de regidor ja havíeu fet, esteu projectant un memorial de... Sí, és que això, jo entonces portava, entre altres, portava la policia municipal, bueno, vaig portar moltes ponències, però entonces portava la policia municipal, també el cementeri i el matadero. La història és que ahir en el cementeri n'hi ha un monumentet en el pati central, que és també on està la fossa comuna, o deveria d'estar, perquè això ho han remogut tot. Entonces, en el pati central, antes d'entrar al pati central, allí la mateixa entrar, n'hi ha una creu en un patiet xicotet d'1 metre quadrat, més o menys, i, en fi, un mig jardinet, no de flors, sinó de brossa, el que n'hi ha allí. I aquell monumentet és dels víctimes de la guerra de Cuba que moriren així en l'hospital de Xàtiva. I a mi me llamava l'atenció, quan portava al cementeri, em donava compte de que per Tots Sants sempre hi havia un ramell de flors allí i jo vaig això serà per algú que posarà, però no sabia qui era, però per casualitat que ho vaig saber perquè jo entonces tenia un comerç de peix i una dona parlava en català, però era de Xàtiva casant en català. I es veu que un familiar d'ell va morir en Cuba i en recordo ella posava allí unes flors. I ella va ser la que me digué a mi, diu, i així l'Ajuntament de Xàtiva, per els bombarders de Xàtiva, no ha posat ningú record, ningú així en el cementeri, així està la fossa comuna, d'on van enterrar els que moriren allí en el bombardeig, els que no coneixien, a més de braços i cames soltes, perquè allò va ser una massacre que estàvem tots, ho van tirar tot així a una fossa comuna, que entonces no és com ara, que ja ha passat tant de temps. I entonces jo vaig pensar, oi, proposaré això a l'Ajuntament. I es va fer entonces, crec que era sobre l'any 83 o 84, per ahí. 84, 83, 85, no ho sé, per ahí. I entonces vaig proposar a l'Ajuntament, ho van acceptar, se va fer un pleno, se va proposar fer un boceto per algun artista de que crec que es va plegar a fer el boceto, ja no ho sé cert, però hasta se va fer un boceto per a fer en el cementeri algo commemoratiu, una escultureta, en fi, algo. Jo t'he dit que jo no recordo ara si vaig veure el boceto o no el vaig veure, no t'ho puc dir cert. Però sí que es va fer alguna cosa, però després ja, quan me'n vaig eixir jo, ja no s'ha perdut això, i encara que es va aprovar en un pleno, no s'ha fet.